Acabaré vomitant amb aquest vídeo, tio, no era la meva intenció. Oh, m'està donant esquete. Oh, no puc. Oh, qué asco. Pec. Bon dia. Como diría Pedro Sánchez, son las 4 de la tarda, no sé si es verdad, las 4 de la tarda i no he comido. I aquest vídeo va de menjar. Vull dir, ma germana un dia va anar a una tenda d'aquestes de menjar estrany, de comprar menjar estrany, i em va comprar un munt de cosilles, vale, que anirem veient i ho tastarem. Tinc molta gana, porto una hora per gravar aquest vídeo, perquè he tingut un problema amb la SIM, bueno, m'he d'adaptar a això de fer vídeos. Pero vamos a comer. Tinc, per si cas, aigua, per si está muy malo, porque hay cosas, una, que pican y dos, que no sé si van a estar muy buenas. Pero bueno, vamos a ver. Vale, el primer que anirem és aquest, de Fierce, vale? És noodles instant... que són noodles instantanis. Instantània noodle, udon noodle, vale? I són de carbonara, però spicy carbonara, ni idea. Llavors, l'únic que sé és que necessitem aigua calenta i ja, i després un colador, és a dir, fotrem instruccions. Aigua calenta, ho poses a un bol, ho deixes 6 minuts i després treus l'aigua, poses els sobrecitos i t'ho menges. Aigua bullint, que he agafat el bol més gran que tenia a mi casa. Obrim això. T'he de dir que olora... No olora malament, però no olora... Olora com a xuche, no olora... Esto, claro, necessitaré unes tisores. Ah, no, mira. Vale, són noodles d'aquests d'arròs, molt envasados. A veure. El puc obrir així. El provo així? Sin más. A ver, sabe un poco plastiquete. He de decir. Bueno, els fotrem aquí dintre i ja. Em fa una mica de fàstic, la veritat. M'ha fet una mica de fàstic. Huele mucho a plastiquete. I crec que és bastant picant. Llavors, aquí hi ha un sobre i aquí hi ha un altre. Teòricament el sobre va després. I posa carbonara, però a mi la veritat és que... És que no us puc dir a què olora, no sé explicar-vos a... No olora bueno, però tampoc olora malo, ¿sabes? En plan, bueno, això ho deixarem a part. Vale, mentre tenim allò calentant-se i anem a provar altres coses. Uau, olora molt malament, és que olor des d'aquí. Voy a potar, no passa res. Aquí hemos venido a jugar. I aquí tenim una beguda del Jigglypuff, diria que és el Jigglypuff. Soc una mica friki, però tampoc tant. Sí, mira, aquí posa Jigglypuff, perdó. Pokémon Jigglypuff. Limonada con sabor a durazno. Durazno és melocotón, suposo. Bueno, està xula, és maca, no? ASMR. Olora fuerte a melocotón. Sí. Sin más. Sin más. Li dono... Clar, ho he d'anar puntuant, no? A veure... No té gaire gust a melocotón. Un 5, un 4. És que no m'ho fotria. No m'ho fotria. Lays de tota la vida, però de hot pot. És a dir, picaran spicy hot pot. No em puc obrir. No fa mala olor, això. Picant, Hòstia. Me muero! No. És a dir... Estan bones,
Si piquessin 2 punts menys, me la fotia pel cul. Pec. Es puntuo amb un 8, va. És que jo crec que l'altre no m'agradarà gens, llavors. Roll candy. Que per lo que veig són unes xutxes de poma. Està bé, el packaging és molt bonic, la veritat. Ho veurem. I venen bastants, venen com molts. Més. Oloren molt bé. T'he de dir que oloren molt bé xutxe, així que jo crec que això poder ser m'agrada. Oloren molt a poma. Apple. Ui, no és la textura que m'esperava. Mireu com és, vale? És com un paper. O per la textura, perquè la textura és com bastant més... mira. Bastant més gelatinosa. Una miqueta, vale? Ui, vale. És com un sugus. I la textura a la boca és igual que un sugus. Un sugus aquest que costa. Sabeu? Uah, és un sugus. Uah. A més a més me'n costa... Uah. Sempre m'ha costat molt tragar el sugus. És que... Au. M'ha fet mal, Amb el sugus et queda com... tot enganxifós, no sé si us passava. M'he fet mal, m'he fet sang. Un 6, un 5. Ho deixem en un aprovat, és un sugus, està bé, però no era el que m'esperava. A veure, hòstia, olora molt mal, m'està donant esquete. Acabaré vomitant amb aquest vídeo, tio, no era la meva intenció. Buah. És que no oloren bé, la veritat. Vale, els vaig escorrir a la cuina i torno i li posem les salses. I això, té 2 salsetes. Ara li fotrem les 2 salsetes. Que mireu el color d'això. Això picarà com el dimoni. Bueno, va, no, ja hem vingut a jugar. Buah. No tinc ganes, veritat. Bueno, vaig a barrejar-los. Que olora molt malament ja de per si, Uah. Oloren molt malament, Crec que no vull, no provaré més. Buah, és que fa molt de... me'ls he perdut. Un 0. Això? És que ho tiraré a la basura directament. Un 0. És que olor a plasticot. És com si mengés un plàstic amb molt picant. No puc. A mi m'estic veient això que em sembla molt millor això. Tot el que hem provat està boníssim en comparació a la cosa que hi ha. Vaig a treure-ho de l'habitació, és més. Que asco. Tenim 2 xutxes. Els petacetes, que són vegans, aquests petacetes. Són també de poma, jo espero que m'agraden com l'altre. L'altre, el gust m'ha agradat molt. Ui, oloren molt a poma, però molt més que l'altre. Guai, són totxos, són com roques. Mireu. No sé si es veu. Però per ser un petaceta, a mi em sembla totxo. A veure. A veure si se me'n va el gust de merda d'abans.
Molt ASMR. Ui, m'ha explotat la boca. Oh, m'has explotat un montón ara. Fa molt que no prenia un d'aquests, llavors... Oh, Dios. Uah, però m'està empatant a la boca, en plan... Literalment explotant, s'està movent per la meva boca. Bueno, molt interessant. Està bo. Brain Blaster, es diuen. Un 7, un 8, un 7. Anem a veure aquestes xutxes que me'n recordo que quan ma germana me les va donar em va dir són xutxes de gato. No, no. Són de taronja, d'orange. Gatito... A veure què tal. Una xutxilla de taronja, sin más. Està bona, és graciosa. Un 6. Un 6, sí. Un 6, 5. Les xutxes del Xinxan. Anem a veure. Porten alguna cosa dintre. M'agrada molt el packaging. Bueno, és del Xinxan, sabeu? Està molt bé. És cookie, saps? És mític. Venen dintre amb un packaging d'esto i... Aquí hi ha alguna cosa. Obrim primer això? No, anem a menjar-nos la xutxa i després obrim la pegatina, a veure què ens ha tocat. A veure. Olor a xocolata. Però olor a xocolata plasticosa. Bueno. És com una estrella. Són com cereals de xocolata. És que són exactament cereals de xocolata. Crec que estaria molt bon amb llet. Molt bon. Un 8, un 8. Està ben donat un 8. Anem a obrir el que ens ha tocat per això. Què és? Ah, mira, un nevado amb un monstre raro. Bueno, amb un dinosaure, no? Està xulo. Ara ve això, que m'interessa a mi. Són com uns micados. Bueno, jo els dic micados, però perquè tota la vida els dic micados, però al final són barreta de pa amb un gust, normalment de xocolata. Aquest és de cheesecake. A mi el cheesecake m'agrada. Me mola. Olor a cheesecake, A veure. Pues sorprenentment estan molt bons, Oloren més que tenen gust, saps, el cheesecake? Oloren bastant el cheesecake. És xocolata blanca. Jo posaria xocolata blanca en comptes de cheesecake i es vendria més. I vosaltres fèieu això de petits com... Com ara molt petita. O era jo l'única rara? M'agrada molt. Hòstia, me'ls menjaria tots, Un 9, És el que més m'ha agradat, jo crec. Un 9. Per acabar, què em dirà la fortuna? Agafarem aquesta aquí. One try. One opportunity. Aquestes galetes sempre m'han agradat. No són unes galetes que em desagradin. Bueno, aquesta no sé si m'agradarà. No l'he provat. Hola. Haz fortuna con la amistad ayudado por la inteligencia. Frase del dia, a qui li serveixi, endavant. Està bé. Bueno. No està massa bona aquesta, Un 6, un 5. No he dinat i crec que això no pot ser un dinar. Ara m'aniré a fer el dinar. Em quedo aquí amb els meus micados. Ja sabeu. Doneu-li like, subscribiros, tota la movida.
Poseu un comentari si us menjaríeu el hot pot, els noodles instantanis, aquells que jo no m'he menjat. Que espero que hagueu disfrutat del vídeo i ens veiem a Medina. Toma! No puc.